Doncs bé, tenim en competició els 8 finalistes amb aquesta final dels 100 metres braça masculins. La primera prova d'aquesta primera jornada al Torneig Internacional de Natació Ciutat de Barcelona. Una prova on tenim el nedador André Nicolás, el carrer 4, nedador que ha aconseguit aquest matí la millor marca. Aquest moment va en segona posició, només superat pel nedador del carrer 3, Adam Pitti, que tocava amb un 28.02. El pas per aquests primers 50 metres de la prova, nedador del carrer 3, el qual veiem amb el casquet blanc. I que ja veiem que segueix en primera posició perseguit. També pel nedador del carrer 5, Yasuhiro Koseki, el japonès, que tenim competint pel carrer 5. Tocant en primera posició, ho fan en aquests moments. Adam Pitti, amb una marca de 59.